Per aquesta porta han passat més de 1.000 alumnes i en aquest escenari s'han format actors durant gairebé 20 anys. L'Escola d'Arts Escèniques del Teatre Sants de Palma es troba en un gran moment, amb més de 200 persones aprenent dia a dia aquesta professió. Tenim escoles establertes, com és el cas de SADIP, evidentment, però en aquell moment, clar, tots nosaltres bregàvem contra les dificultats de muntar companyies, d'actuar i d'aprendre, sobretot. Llavors, clar, una vegada que nosaltres teníem cert bagatge, vàrem pensar, i disposàvem d'un espai, vàrem pensar en l'opció i la possibilitat magnífica de muntar una escola per, a la vegada, no només ensenyar, sinó aprendre i crear una cantera, que és el que finalment ha passat al cap de 20 anys. Alguns dels exalumnes creen companyies i estrenen obres. La darrera, la companyia mallorquina Quatre Esfera, una formació creada per 4 dones. Des d'avui presenten la seva obra Traumes. Però és això, ve ser un viatge en els diferents traumes que poden viure les dones i també els homes, està clar, des de la infància fins a l'edat adulta, i és una manera de tractar de manera còmica, però també hi ha moments bastant dramàtics, intensos, i el que pretenem és això, que la gent se senti identificada. Es podrà veure fins aquest diumenge al Teatre Sants de Palma.